Així començava el primer concert del Plan Estiueja't. Un miler de persones van assistir dissabte a la nit al concert del Sopa de Cabra, el cap de cartell del festival. N'hi ha molts festivals que hi és aquest concert i que han posat sold out. Nosaltres, per ser el primer que es fa en la gira gironina, també hem posat ja el sold out en totes les entrades venudes per l'espai que tenim. Per tant, tenim un bon inici de festival i els altres concerts que tenim, que són 8 més, tenim ja una bona venda d'entrades. Les Planes d'Hostoles va ser una nova parada de la gira commemorativa dels 30 anys de l'històric disc Ben Endins. Recorda i celebra una efemèride que els va catapultar fins al cim del rock català. És tot estimulant perquè fa 30 anys teníem 25 anys, o més o menys aquesta edat, i la intensitat i l'energia era una altra, i es nota en el concert, el tipus de repertori que fem era una època més rockera. És un repertori que hem fet que és com aquella roba que recuperes de l'armari sense que et va igual de bé, no?, que fa 30 anys, i compartir aquesta energia, aquesta alegria amb la gent. Algunes de les cançons que no van poder faltar dins del repertori van ser temes tan icònics com el Si et quedes amb mi, Sota una estrella o l'Empordà. Home, en aquest concert no pot faltar el Si et quedes amb mi, que va ser la cançó que va servir per llançar el Ben Endins i que de fet va ser una cançó que molta gent se la considera seva. Són aquelles cançons que al llarg del temps te van repetint, i és que aquesta cançó per mi va significar molt la meva vida, o sigui que, sens dubte, és aquesta. Però l'Empordà té aquest punt d'inevitabilitat, no? És inevitable fer-la. Amb el temps la va entendre que era una sort que una cançó no pugui faltar en un repertori, no? Així doncs, tret de sortida al Plan Estiueja't 2021, un festival que es podrà gaudir els dissabtes d'estiu amb actuacions i artistes de gran nivell com Roger Mas, Mònica Green, l'Orquestra Diversiones, la Companyia Elèctrica d'Arma o el Petit de Caleril, entre d'altres.